Avui farem un capítol d'allò més animal, superbèstia. De fet, aquí tenim la primera, la vaqueta. D'on vens? Com podeu veure, la vaqueta porta una esquella que fa soroll. És la paròdia del bou de la festa major i va tota pintada i tota maquillada. Cap on vas, vaqueta? La seguim. I aquí en tenim més. La draca. La draca està bé profundament enamorada del drac de la festa major. De fet, aquí a la medalla que porta al coll, així ho demostra. És la paròdia del drac de la festa major i, per tant, si el drac tira fuets, la draca tira polvos talco o farina per aquí. I aquí tenim el comte de la Salto, també conegut com el Picarrico. És la paròdia de la mulassa de la festa major. El personatge que cavalca la mulassa és l'Antoni el Rico, i d'aquí el nom de Picarrico. I per aquí qui s'acosta? El Xut. És la paròdia de l'àliga de la festa major. L'àliga és un animal de dia, majestuós. El Xut és un animal de nit. I què fa aquest Xut? Ho voleu saber? Doncs mou les ales, gira el cap i quan acaba el ballet, pica l'ullet. Tots aquests i molts més els podeu conèixer si veniu al Carnaval de Solsona i visiteu amb visita lliure el local Boig. Al proper episodi, quins gegants descobrirem?